Continuem amb l'última taula rodona, que porta per títol Present i futur del treball col·laboratiu, balanç entre el valor i el cost. Molt bé, començarà la intervenció el senyor Jordi Graells i Costa, que és expert en comunicació web, xarxes socials i gestió del coneixement. Actualment és el responsable de continguts i innovació del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, fins al dia d'avui. I entre altres coses podríem dir que és Premi Nadal i Batlle de la Universitat de les Illes Balears sobre TICS del 2002, ha publicat i participat en les publicacions Internet Útil per Tothom, Innovar per Internet, el treball col·laboratiu a l'administració i Guia d'usos i estil a les xarxes socials de la Generalitat de Catalunya. Quan vulguis. Gràcies, especialment també. Llavors, intentaré anar una miqueta ràpid. La pregunta clau que hem de respondre és una miqueta, tota la història aquesta que estem desenvolupant, si ens ha de servir per això, no? Volem fer una administració més productiva, sí o no? Perquè de vegades he afegit això a l'última hora, la ciutadania acaba veient-nos com una cosa que, no, que completament opaca, no? Vosaltres mateixos, oi que no hi veieu res aquí? Veieu alguna cosa? Ara potser hi comenceu a veure alguna cosa, potser algú està veient alguna coseta? No? Una miqueta més? Us dono una pista més? I és pura casualitat qualsevol relació que pugueu fer amb el fet d'ahir, però realment és la imatge que us volia posar avui, l'he posat a l'última hora, per veure que això es queda... Hi ha una certa diferència entre aquesta diapositiva, la primera que us he passat, que és com jo considero que ens veu la ciutadania, l'administració. De fet, hi ha un canvi de paradigma econòmic. La crisi actual no és res més que la fita que marca un abans i un després amb el nou sistema que ve, ho diuen els experts, comença a ser una obvietat, però la crisi actual que estem vivint és el senyal definitiu del que algú abans es pensava que fèiem una mica de missatge apocalíptic, no? I una mica davant d'una demanda creixent de la ciutadania, tenim cada vegada menys cash, tenim menys possibilitats per donar serveis a totes les necessitats que hauríem de satisfer, i la ciutadania acaba atribuint a l'administració doncs, tot un conjunt de mals, el més principal del qual és l'atribut aquest, no? De gestor dolent que no acaba de donar solució als problemes que té plantejats. Però realment el problema és molt més complex que tot això. Nosaltres personalment advoquem per una administració col·laborativa, segur que estareu d'acord tots els que esteu aquí amb tot el que hem anat fent al llarg del dia d'avui, i una mica aquesta és la piràmide clàssica que explica doncs, com la col·laboració és la culminació d'aquest procés inicial de la transparència, que com sabeu i com podeu comprovar cada dia quan obriu el diari o quan llegiu per internet, és el principal atribut que està impregnant el canvi de les organitzacions. No? De fet, també ha sortit al llarg del dia d'avui la piràmide aquesta, em sembla que era el Juan Francisco, no? Que parlava de l'1% de heavy contributors. Aquesta és la piràmide de Nielsen, que és la persona coneguda, l'altra és un autèntic desconegut com jo, però és la piràmide que m'agradaria que transforméssim la de Nielsen, no? És a dir, que al final acabéssim sent un 10% de heavy contributors i pràcticament disminuïssim les persones que només escolten o miren a un 10%. Per tant, la idea que us volia llançar aquí és estendre la pràctica col·laborativa de portes en fora de les organitzacions, perquè sovint el que acostumem a parlar-ne des d'un vessant completament intern, no? Jo una mica us venia, només posaré una diapositiva, però a encomanar la idea, doncs això, la pràctica col·laborativa ha de tenir aquesta extensió, aquesta correspondència externament a l'administració per acabar fent això, no? Mitjançant aquest atribut de què parlàvem de la transparència, que poguéssim acabar confegint un coneixement col·lectiu amb les dades públiques, amb les dades que generen els ciutadans i amb aquesta capacitat de co-crear, de col·laborar mútuament. Internament, doncs ja ho sabeu, sabeu vosaltres més gairebé que jo, hi ha administracions que han decidit posar el seu coneixement en comú i treballar, com és el cas d'aquí el Departament de Justícia, mitjançant comunitats de pràctica i estan aconseguint resultats, com dèiem també al començament de la jornada, que tenen
projecció internacional. El que em sembla important, que sempre parlem amb el Jesús i amb la resta de persones que estem implicats en el Compartim, que anem treballant cada vegada més el debat de la taula rodona d'aquí d'avui, no? D'aquestes ponències, que és acabar intentant avaluar fins a quin punt aquesta intervenció pública, que és el capdavall del que estem fent, està provocant canvis en les polítiques, no? Està tenint incidència, està tenint impacte sobre la ciutadania, o senzillament és un mer efecte d'altres relacions, no? El cas d'exemple que ara en parlaré, que posa l'Ivàlua, l'Institut d'Avaluació de Polítiques Públiques aquí a Catalunya, quan parla de dir si hi ha hagut menys incendis aquest estiu o l'anterior, és realment per la política de prevenció d'incendis o són deguts a altres fets, no? Una mica la fórmula que proposa Ivàlua em sembla una fórmula molt interessant, on aquí la IU seria els resultats esdevinguts a partir de la intervenció pública, la Y0, que n'hi diuen l'hipòtesi contrafactual, seria els resultats que s'haurien produït sense aquesta intervenció pública. És una fórmula ben senzilla però molt important. Posava l'exemple també de si el Departament d'Educació s'ha dotat un programa d'autonomia en els centres educatius, comprovar, una manera d'avaluar l'impacte d'aquesta política seria comparar les qualificacions dels infants que estudien en centres dotats de més autonomia d'aquells altres que estudien en escoles anàlogues però que no estan inclosos en aquest programa. Una mica és el que vam fer al seu moment, d'una altra manera, però pràcticament seguint la mateixa fórmula, per avaluar l'impacte del programa Compartim. Vam agafar una comunitat com és la d'educadors socials i vam calcular en un període definit de temps els estalvis i els guanys que, per tant, l'impacte, en aquest cas econòmic, que es produïen doncs, amb el fet d'actuar col·laborativament, no? Tant en tema de comunicacions, els estalvis que es produïen, com en estalvis de transmissió de dades, concretament, no? Com en el cas de desplaçaments, són comunitats que estan desplegades al llarg del territori, com en el cas fins i tot de consultoria, un coneixement intern que esdevenia estratègic per solucionar problemes també de la pròpia organització, com en temes de formació, i comparàvem la ràtio de persona de cost que tenia la persona formada mitjançant comunitats de pràctica o la persona formada mitjançant cursos tradicionals, com havíem viscut fins ara. Jo només us volia acabar amb una última diapositiva, i estic, imaginem-nos una administració col·laborativa on haguem decidit treballar amb aquest en xarxa internament, com hem vist darrerament, i hi ha força organitzacions que estan treballant mitjançant programes de gestió del coneixement per comunitats de pràctica, però també externament, mitjançant una presència activa de l'administració a les xarxes socials, que promogui el coneixement com a valor diferencial i que enriqueix els serveis que acaba donant a la seva ciutadania o als seus clients, que es basi en la transparència i que al capdavall promogui, amb la primera condició que dèiem, que es vagi innovant sistemàticament. Gràcies. Tan fuera de moda que a mí me va el rollo presencial. Y por eso ni PPT ni nada. Yo a lo que me dedico desde hace 20 años es al diseño, gestión y facilitación de procesos participativos y colaborativos en entornos jerárquicos. He trabajado hasta hace 2 años, yo vivía en Suecia y es allí donde he desarrollado mi forma de trabajar. Me he venido a vivir a Cataluña hace 2 años, por eso no parlo en catalán, en Ankara. Y bueno, he trabajado sobre todo en Suecia, desde hace 2 años aquí en España, pero también he llevado proyectos en Kenia, en Tanzania, en Sudáfrica y en diversos países de América Central. En vista de que ya he presentado mis credenciales, pues entonces a ver si consigo comunicar algo de contenido. La razón por la que trabajo con entornos jerárquicos es porque son las jerarquías las que tienen dinero para pagar mis honorarios. Las redes, que es en realidad la forma de organización, no estoy hablando de redes sociales y demás, sino la red como forma de organización es donde está mi pasión. Pero las redes suelen ser pobres,
no suelen tener dinero. Las redes consisten en personas que son apasionadas en torno a un tema determinado y se juntan para eso. Y normalmente no tienen dinero para pagar mis honorarios. Pero trabajando con redes, que normalmente lo hago gratis, es donde mejor me lo paso, ¿no? Pero bueno, pero lo que yo quiero comunicar aquí, contar aquí, es lo que yo he aprendido durante estos 20, algo de lo que yo he aprendido durante estos 20 años sobre lo que necesitan las jerarquías para poder soltar algo del miedo que tienen a perder el control y poder abrir un poquito el espacio al funcionamiento en red. Y vuelvo a decir que mi especialidad es el diseño, gestión y facilitación de procesos presenciales. En algún momento puedo añadir algún elemento de la web 2.0 o herramientas y tal, pero no es eso lo importante. A mí, que nadie me quite el chute, que significa el ver cómo un grupo de gente, sean 6 o sean 600, en la misma sala, pasan de ser un informe grupo, un informe conjunto de personas que no tienen ni intención ni nada, de repente es mágico el momento en el que se convierten en una comunidad, en una red que trabaja enfocada, autogestionada, autodirigida, autotodo, para cumplir una tarea. Entonces, hay una serie de cosas que son hay una serie de condiciones que se tienen que dar para que esto funcione. Mi experiencia es que en la mayoría de los procesos colaborativos y participativos son, en el mejor de los casos, suficientes en la calidad de sus resultados. En muchos casos, simplemente mediocres. Entonces, yo intento trabajar siempre para que tengan resultados excelentes. Y una de las cosas importantes, voy a empezar a enumerar algunas de estas cosas. Una de las cosas importantes es, hay que darle al César lo que es del César. Para que una jerarquía pueda soltar algo de control, tiene que saber qué es aquello con lo que... O sea, tiene que tener ayuda para definir qué es aquello que no va a soltar control, ¿no? Aquello que es no negociable. Segundo, hay un valor que muchas veces se olvida. Las personas se conectan y se comprometen cuando quieren, en lo que quieren y con lo que quieren. Cualquier intento de manipular a las personas o de controlarlas está abocado al fracaso. Va a despertar resistencia y las resistencias son energía y compromiso que se desaparece del enfoque en la tarea. Convencer esto a una jerarquía es difícil si no se le ayuda primero a disminuir el nivel de ansiedad. Muchas veces la gente que somos apasionados en torno al tema de las redes, ¿no?, vemos casi como el trapo rojo de las jerarquías como el enemigo, pero muchas veces son ellas las que toman las iniciativas para poner en marcha procesos participativos. O sea que hay que darle al César lo que es del César. Como mucho, se podrán controlar algunas estructuras, nunca a las personas. Ayudar a personas de la jerarquía para desarrollar una actitud de confianza absoluta en que las personas que han invitado a participar o que han elegido venir a participar harán el mejor trabajo posible es una de las tareas fundamentales de cualquier diseñador y facilitador de procesos participativos. La tarea como facilitador es crear las condiciones necesarias y quitarse de en medio o participar como uno más. ¿Y cuáles son estas condiciones necesarias? Uno, un proceso participativo tiene que estar enfocado en la tarea. Y esta tarea ha de tener la suficiente complejidad como para que la solución requiera la colaboración de un montón de personas. Eso es así de fácil, no soy el primero que lo ha dicho, ha habido varios que lo han dicho hoy. Y tampoco ha de tener respuesta conocida. Si la respuesta es conocida, entonces mejor invita a una reunión para informar a las personas de qué es lo que tienen que hacer. No invites a las personas a participar en nada, sino solamente a recibir información.
tiene que haber una exposición transparente de las condiciones de contorno. Para eso conviene entrenar a las personas de la jerarquía que sea responsable del proceso participativo. En definitiva, aquella persona que se juega la carrera soltando el control de algo, de un proceso, hay que ayudarla a no tener miedo o por lo menos mantenerlo en jaque cuando vaya a decirle a la gente que es aquello que no es negociable. Si no negociables, no hay ningún proceso participativo posible iniciado por una jerarquía. Otra cosa es si el proceso está iniciado por un grupo de gente apasionada en torno a un tema. Eso no estoy hablando de eso. Tiene que haber personas con interés, conocimiento y autonomía. Y esto es importante. Personas con interés, interés significa también, interés se puede expresar de muchas formas. Una de ellas es que tienes interés en la tarea. Pero otra forma de expresar interés es el cabreo. Simplemente hay un montón de cosas en las condiciones de contorno, en la tarea, que te van a afectar y no quieres. Quieres resistirte, ¿no? Esto significa que hay que ayudar a las jerarquías a pensar en cómo invitar a la resistencia. La peor forma de resistencia desde el punto de vista de la jerarquía y la mejor desde aquellos que resisten es la no resistencia. Haga usted conmigo lo que quiera. Ahí ya no tiene la jerarquía absolutamente nada que hacer. Hay que incluir a los que resisten el cambio que se quiera introducir. Esto interesa. Hay que invitar a personas con conocimiento. Yo soy de los que piensan que las personas con conocimiento, léase expertos, que sí hay expertos en determinadas cosas, tienen que participar no como uno más, sino poniendo sus conocimientos al servicio de la comunidad que haya elegido participar o a la que se la haya invitado a participar. Eso es un desafío, porque la mayoría de los expertos lo que quieren y lo que queremos, porque en algunas cosas si soy experto, es hablar de lo que sabemos, ¿no? Entonces, convencerlos de que no estáis aquí para ocupar el estrado, sino para poner vuestros conocimientos al servicio de la comunidad, es una tarea importante y nada fácil. Y tiene que haber personas con autonomía. Esto es un desafío en una cultura en la que la democracia representativa y la representatividad es importante. Si tienes un proceso participativo o colaborativo en donde hay demasiadas personas que representan a otras, no saldrá nada productivo de ahí, porque los representantes no tienen autonomía para tomar decisiones en tiempo real. Y la participación de alto rendimiento o con resultados espectaculares requiere que todas las personas que estén en la sala tengan autonomía para poder tomar decisiones, por lo menos en torno a las propuestas que hacen. Tiene que haber un entorno adecuado y lo suficientemente seguro. Por ejemplo, un proceso participativo en una sala como esta, en donde los asientos están en fila y atornillados al suelo, olvídate, ahí no hay ningún resultado. 2 minutos me dicen, vale. Pues no sé qué más decir, había un montón de cosas, ¿no? Lo único que puedo decir que... Bueno, sí, una última cosa. Se habla mucho en el mundo este de los procesos colaborativos, sean virtuales, sean presenciales, sean del tipo que sean, de que es un nuevo paradigma y de que hay que cambiar las organizaciones y hay que cambiar las estructuras. Yo antes creía eso y sigo pensando que es así, pero mi nivel de ambición se ha reducido mucho, ¿no? Hoy en día me basta con cambiar el mundo reunión a reunión, lo cual significa... Confío mucho más en el poder transformador de la experiencia de que puedan tener 15, 20, 100, 200 personas de ese momento mágico en el que empiezan a autoorganizarse y autogestionar su propia participación y su propia colaboración. Eso tiene un potencial transformador muchísimo más grande que cualquier discusión en torno a cómo vamos a cambiar las estructuras para mejorar la
la participación. La mayoría de la gente, desgraciadamente, nunca ha tenido una experiencia de autogestión, de autorregulación y de autoorganización. La primera tarea, para mí, es el conseguir que haya una masa crítica dentro de una organización que tenga esa experiencia. Porque si la han tenido, intentarán buscarla una y otra vez. Con lo cual, cambiar el mundo reunión a reunión. Y las estructuras y más cambiarán en la medida que la gente tenga la experiencia de que es posible. Muchas gracias. Gràcies per la presentació i per convidar-me a venir a parlar i sobretot a vosaltres perquè bueno, ja es fa una miqueta tard i moltes de les coses que vull explicar o que volia comentar s'han explicat també àmpliament i crec que són conceptes importants a tenir en compte sobre què és col·laborar o com podem aspirar a col·laborar. Crec que és una aspiració que compartim molt d'aquí. I intentant cenyir-me al que era una miqueta el present i futur de la col·laboració, hi havia sis conceptes que em va ser a passar per diferents processos de col·laboració i on abans de res posar sobre la taula que a mi sobretot m'han servit a nivell d'aprenentatge, és el primer valor que destacaria i sobre que bueno, un deixa sobre els que vull tornar, doncs he preparat alguna cosa en el que us convido a fer l'exercici d'imaginar aplicat a el que és l'administració pública, on començo també avisant que no tinc una experiència que em permeti dir que això siguin receptes o que siguin conceptes aplicables al 100%. Ho són amb els entorns que intentaré explicar-vos com a exemple. I el primer d'ells és potser el més extrem, però és el concepte dels diners o dels recursos i com amb l'escassetat, i sembla que anem cap a un escenari d'escassetat a molts termes, s'ha d'activar la imaginació, s'ha d'activar la col·laboració i altres valors com el temps, com la passió o les emocions, que també es comentava abans, són els recursos bàsics i els que s'han d'activar. Aquest exemple extrem el trec d'una fotografia que hi ha de Camp Masdeu, no sé si coneixeu un centre que hi ha autogestionat, tocant una miqueta amb el que comentava l'Eugenio, on crec que s'acompleixen molts dels requisits que demanen les organitzacions avui dia, i amb això no vull dir que sigui una organització o que totes les organitzacions tinguin que aspirar a ser això, però crec que donen exemples molt importants sobretot d'autogestió, d'innovació. Per exemple, aquí tenen maneres de processar l'aigua amb vegetals, que actualment hi havia una notícia al públic l'altre dia, s'està fent servir a moltíssimes depuradores de França, això per necessitat de depurar aigües del centre on treballa, en Collserola, i en connexió amb experts en permacultura, és algo que han dut a terme eficientment. L'entroncament amb la societat, hi ha una experiència d'horts urbans també molt antiga que fa que la gent, doncs, principalment jubilats que van allà, s'autogestionin, prenguin decisions col·lectives, sentint-se en processos de compartir recursos, amb molt conflicte, però amb experiències interessants com de bueno, qui posa el problema de vegades sobre la taula és qui té la primera obligació de resoldre'l, o el fet que dues persones estiguin d'acord amb una cosa ja es legitima per tirar-ho endavant. Insisteixo, és un exemple molt extrem, però em semblava un bon punt de partida cap a on, bueno, potser amb l'esperit una miqueta convellà que potser alguns de vosaltres compartiu amb mi, però que crec que ha d'estar també present amb aquestes reflexions. L'altra idea, i això pareix ser un altre exemple, que no és ben bé el que hi ha a la foto, però és com els processos, el fet de compartir la manera de fer les coses dins de les organitzacions, són millors quan són conversats, quan es poden escalar i quan són editables. Editables, i aquí aniria una miqueta la metàfora del wiki, que també és una eina que crec que molts coneixeu, vol dir que moltes persones, o el màxim possible de persones, tinguin capacitat de retocar-los, d'adaptar-los, de fer-los més seus. Ha estat aquí en Joan Mayans abans, amb qui hem compartit doncs, una experiència que encara avui dia crec que és molt interessant de generació de coneixement en línia, com és el Congrés de l'Observatori per la Ciber Societat, un congrés, hi ha gent aquí que ha participat activament, que reuneix bianualment persones de tot el món perquè comparteixin en un congrés, com seria en el sentit acadèmic, tots els seus papers o les seves conferències, però tot és virtual, tot es fa absolutament a internet. I estem parlant d'un congrés que l'edició de 2009 va tenir 4.000 persones que van presentar, diguéssim, inscriure's al congrés, a debatre comunicacions, i que amb l'escala de participació passava per coordinadors de grups de treball fins a 100 persones que coordinaven diferents àmbits de coneixement, i un equip o un nucli dur de coordinació, que eren 10 persones aproximadament treballant amb un wiki i fent servir el que també sortia una miqueta a les presentacions que ha fet el Juanfran,
diferents mecanismes de treballar amb un wiki i de treballar amb els processos. Addició, és a dir, addicionar coses, afegir exemples, trobar problemes, és una altra activitat que funcionava molt bé dins d'aquest grup petit i després s'escalava més gent. Polir, és a dir, poder refinar escrits, comunicacions que després anaven a tot aquest volum de 4.000 persones. Tots aquests processos, si els fa una persona, que no vol dir que no hi hagi algú que els hagi de cuidar més o mimar més, però si fa individualment una persona i no es poden editar amb el sentit de que ningú pot ficar les mans a sobre per acabar de treballar-los, no són igual, no funcionen igual. Un altre que també ha sortit molt aquí és el tema de les eines, que jo crec que va acompanyat d'un tema molt important avui dia, que és el de la netiqueta, el de com és molt més fàcil semblar antipàtic en línia, segur que tots teniu experiències o us venen al cap anècdotes de com, bueno, poden haver-hi malentesos i com de vegades costa col·laborar amb algú que no està treballant a prop teu o que està en uns departaments de distància. I aquí és la xarxa, o el que podem considerar que influeix la filosofia de la xarxa en com es pot treballar avui dia, ja té receptes o ja té una miqueta normes, com podria ser, no sé si coneixeu un document que es diu com fer preguntes de manera intel·ligent, que és algo que els hackers d'internet o les persones que van començar a desenvolupar la xarxa adoptaven com a filosofia i que a mi personalment m'ha funcionat molt quan tinc que parlar amb informàtics, amb tècnics, amb gent que no li agrada resoldre el mateix problema dues vegades. No és el mateix dir que tens un problema que dir totes les passes que has intentat donar per solucionar un problema, on t'has encallat i com això requereix invertir temps, invertir una certa enginyeria de com vols expressar-te i no serveix, diguéssim, treballar per impulsos. Crec que això porta pensant que el treball en xarxa i sobretot amb eines noves és algo complex i requereix molta inversió de temps perquè comunicar-se sigui fàcil. Un altre tema també que crec que és important és el d'apropiar-se d'eines o crear-les des de zero. Potser, aquí més que treure exemples, crec que és compartit el fet de que bueno, hi ha eines que ja estan allà per fer-se servir. Crec que és l'experiència més satisfactòria quan trobes alguna cosa que pots fer-te una miqueta a mida, encara que no sigui exactament el que tenies al cap, i com de difícil és tenir aquella eina ideal on una organització pot acabar tenir converses eternes, problemes infinits, perquè vol fer alguna cosa tan a mida que es limita a la idea d'una persona. Després, això és una foto de com crec que serem els col·laboradors digitals d'aquí molts anys, perquè està basat en el concepte del que crec que l'estudi sobretot que faig més de com s'assembla la Wikipedia, el desenvolupament de programari lliure i el que la gent fa a la xarxa, la identitat, el que tu fas més que el que dius moltes vegades en un sistema i en una organització on hi ha moltes persones involucrades, és una de les constants també de la col·laboració en línia, o sigui, com se t'ha de reconèixer moltes vegades cert mèrit perquè puguis passar a tenir més responsabilitats. És un funcionament que semblarà ideal, però es regeix la producció de programari lliure, es regeix per aquestes normes i funciona molt bé, i la col·laboració extrema que es dona també a iniciatives com la Wikipedia reflecteixen aquest tipus de filosofia. Ets el que fas al sistema i quan més fas i més se't reconeix, més pots accedir a aprenentatge i als graus de responsabilitat que fan que tot rugui. Queden dos minuts i dos conceptes. L'altre que deia al principi de tot, que per mi és el més valuós, és el de l'aprenentatge. I aquí una miqueta el que volia, si recupero les notes, posar sobre la taula un parell de qüestions que crec que són importants, que és una com l'orientar-se a tasques, o sigui, el fet de tenir un problema, com també ha sortit aquí, i haver-ho de resoldre és una potencial activitat d'aprenentatge molt bona i pot donar molts més resultats a l'hora d'aprendre d'una manera, diguéssim, pràctica. És a dir, a vegades juntant una sèrie de persones amb els grups de treball que ho permetin i donar-los un problema real, una solució que han de donar per comunicar o per arribar a, diguéssim, a millorar la seva activitat, és la millor activitat d'aprenentatge possible i estan basades en l'error, en l'assaig i, bueno, experiències que he tingut recentment, per exemple, en institucions culturals, un altre valor important avui dia per plantejar-se a l'aprenentatge és el fet de prototipar coses, de poder fer gairebé treballant amb les mans, encara que estiguem pensant en coses conceptuals. Vam fer unes sessions de treball amb docents
responsables d'institucions culturals, el CCCB, de museus i d'exposicions, i el problema que els dèiem era, mira, treballeu en equips intentant dur a terme un projecte entre 4 o 5 persones, discutiu abans sobre el que feu i el que us agradaria fer com una exposició participativa, aquest era l'objectiu, però més que començar a parlar, aquí teniu unes peces de Lego, aquí teniu plastilina, aquí teniu retoladors, el màxim possible de material, i feu un prototip amb el que tots estigueu d'acord que és una experiència interessant en l'àmbit cultural, algú que un museu podria proposar com una experiència participativa. I bueno, estàs veient un munt de persones que en el fons no fan alguna cosa massa diferent a debatre o aprendre, però ho fan tocant coses amb les mans. Crec que aquest tipus de plasticitat és moltes vegades aplicable a coses molt, molt conceptuals. I per últim, una de les coses que estan, bueno, crec que em coneixo amb el que deia l'Eugenio també, és una miqueta el tema dels espais. Una altra iniciativa que en concret des del City Lab doncs, vam estar encetant sobretot durant l'any passat era buscar espais no habituals de treball on persones que treballen en organitzacions diferents es puguin trobar amb molta informalitat, puguin tenir el màxim possible de llibertat per conèixer entre ells, però intentant rebassar una miqueta el paradigma del networking només. Que portessin, eren dies feiners, per tant, per gent que s'ho pot permetre, perquè són treballadors autònoms o tenen flexibilitat diguéssim, laboral, però eren dies per venir amb l'ordinador i amb tasques de les que tu fas a la teva feina diària, on estàs atascat, on busques una solució o busques una miqueta una pluja d'idees. I barrejar dissenyadors amb programadors, amb gestors culturals, amb persones que aparentment no tenen cap connexió professional, dona resultats molt interessants si ho fas amb aquesta sèrie de requisits, d'informalitat, bueno, garantir certa diversitat, el wifi és imprescindible, com gairebé avui dia en tot tipus d'espais, i sobretot cada cop hi ha més exemples, cada cop hi ha més dinàmiques de grup que es poden fer per, d'alguna manera, fer els espais més compartits i més, diguéssim que no jeràrquic. I només acabar, dos minuts ja m'has mandat, d'allà a sobre, doncs, llavors, dic una mica el concepte de jeràrquia, crec que bueno, és una cosa a posar en qüestionament, en la mesura que es pugui, i amb experiències així es poden veure que no és. Deixaríem. Fins a l'últim moment, ja suposo que porteu molta informació, jo intentaré ser breu i com a mínim donar-vos una mica part de la meva experiència, sobretot amb el projecte de treball col·laboratiu dins de l'Anella, que és el portal de coneixement que en Joan Maia ens ha explicat aquest matí dins d'Acció. He dividit una mica la presentació en tres parts, una mica context, experiència i resultats. És molt sintètica perquè hi ha 10 minuts, però bueno, a veure si us puc transmetre una miqueta un any i mig de treball. El context del grup de treball neix com és l'Anella, diguem-ne. L'Anella és un portal de coneixement empresarial amb continguts propis que posteriorment, com us he explicat abans en Joan a la slide, es clusteritza en comunitats d'interès, de sertots, mercats i àrees empresarials. El primer pas, diguem, és coneixement, el segon pas és networking, el darrer pas és treball col·laboratiu. Quan s'han generat aquestes relacions de confiança és quan realment la gent pot treballar col·laborativament. Primer absorbeixen aquest coneixement, es coneixen i després treballen. Aleshores, els grups de treball neixen amb l'objectiu principal de crear entorns de treball col·laboratiu per grups d'usuaris concrets amb projectes específics. Aquí diferencia una mica de la comunitat de pràctica, aquí es va amb un objectiu, amb un target i amb un cicle de vida principalment. I aquests objectius han d'estar alineats amb els objectius estratègics d'Acció, en aquest cas. L'experiència dels grups de treball doncs, és una mica que després de dissenyar el que és el producte de grups de treball un any de treball propi, diguem-ne, es creen 22 grups de treball multipropòsit, vull dir, no només hi ha una temàtica, hi ha diversos temes, i el rang d'usuaris és de 10 a 80 usuaris, no es treballem en grans comunitats d'usuaris. Es treballa en base a dues tipologies de grups, els interns i els mixtes, una mica amb la filosofia de les 3 T que us comentava en Joan, que era col·lega, col·laborador i client. Diguem-ne, hi ha grups interns que són membres només d'Acció i després els mixtes són clients, que en aquest cas són empreses, però per una altra banda també són stakeholders d'Acció, com pot ser, per exemple, la Cambra de Comerç. I també es defineixen clarament 5 punts, que és el tema, el target, la funció, la dinamització i la privacitat. I us he marcat en negreta funció i dinamització perquè per mi crec que són les claus d'alguna forma
de l'èxit. No? El tema en principi serien temes propis d'acció o on acció tingui un paper important. El target són empreses i stakeholders, sobretot pels grups mixtes. La funció és fomentar el treball col·laboratiu i fer treball col·laboratiu. La gestió és, i dinamització és gestionar i dinamitzar de forma autònoma pels responsables del grup. Cada grup de treball té un líder i una persona que s'encarrega de dinamitzar-ho. I després la privacitat, doncs som grups privats i reduïts. En aquest sentit no es fa molta publicitat del grup de treball, no? Perquè es treballa en un projecte inicialment. L'experiència és que també les eines més acceptades dins dels grups van ser l'agenda d'activitats, una cosa tan pràctica i tan simple com una agenda, el fet d'un compartir documentació i el foro de discussió. Són les tres eines que es van ser més acceptades i ràpidament més utilitzades pels usuaris. També es va fer servir per seguiment de tasques, per conversar online i per generar noves idees. Amb aquest ordre, més o menys. Resultats i recomanacions. Doncs treballarem dos línies, factors potenciadors i factors inhibidors. No? Els factors potenciadors és que els objectius estiguin alineats amb l'organització, és a dir, que els grups de treball serveixin doncs, per fer treball col·laboratiu dins de l'organització. La motivació, és a dir, la motivació és extrínseca, és a dir, els membres han d'estar motivats, però l'organització també ha de convèncer la persona que traurà un rendiment i que obtindrà un nou coneixement o un entregable després d'aquest treball. Les regles, jo crec que s'han de definir clarament i prèviament, sobretot si tens un timing determinat i un objectiu del grup. La dinamització és molt important, escollir els líders naturals i motivar-los. Una de les coses que fèiem quan rebíem una mica una sol·licitud d'un grup de treball és veure qui és el líder natural del grup, qui és una persona que ja es comunica amb el món no virtual i ja tendeix a fer aquest lideratge i proposar-ho com a dinamitzador. I el programari és molt interessant, que nosaltres també, l'Acció treballava amb el LiveRail, com els companys també de les Illes Balears d'aquest matí. Aleshores és una eina, per exemple, que ja es podia fer certes coses i altres coses no. Aleshores el programari ha de contenir tot el que es pot i el que no es pot fer i s'ha d'explicar clarament quines eines s'han de fer servir i no, a lo millor, posar la carta als Reis, perquè moltes vegades també això desil·lusiona els usuaris. I els factors inhibidors, jo els he separat en tres blocs. El primer és els rols, és a dir, una de les coses que inhibeix més és que un dinamitzador doncs, intenti impulsar la comunitat, faci el seu rol, però els membres no canvien els seus comportaments. Els membres estan allà perquè, bueno, ens toca fer aquest treball col·laboratiu. No s'ha contagiat aquesta emoció, diguem-ne, del que és treballar col·laborativament. Una altra són les mètriques, que la dificultat real és la manera com es mesura, el que permet assolir o guanyar el treball col·laboratiu. I una de les coses més difícils és posar-hi mètriques. No? Podem mesurar quantitativament o qualitativament. Si anem a quantitativament podem mirar doncs, número de visites, documents descarregats, intervencions als foros, però això en què s'ha traduït, en quin coneixement s'ha traduït, en quin treball s'ha generat i això a vegades és difícil de mesurar-ho i de transmetre-ho. I la capacitació. Per mi és molt important que moltes vegades els usuaris es troben en un procés de treball col·laboratiu però no estan familiaritzant amb la filosofia wiki. Sobretot jo li dic filosofia wiki al tema de compartir aquest coneixement, de conversar, d'explorar noves idees, d'extreure nova informació a través d'aquesta conversa i per una altra vegada no són molt afins o no estan molt afins en les capacitats digitals, no? Una mica alfabetització 2.0. I vull acabar una mica amb la idea de que la col·laboració és multiplicació. Fins aquí. Moltes gràcies.